Amb tots nosaltres, Mercè Martínez i Roger Gual. Bona nit. Bona nit. Doncs potser si hi hagués més cinema rodat en català no hauríem de donar aquest premi especial, però... A veure, perquè a veure. Creativitat en tenim, no? Sí. Creativitat en tenim imaginació que ens surt pels poros, tenim molt bons professionals, tenim productors que estan acostumats a patir i tenim uns actors que són tan bons que paro perquè si no em començo a donar petons aquí mateix. Jo t'ajudo amb això. M'ajudes? Jo t'ajudo directe. No, però potser ens fallen són els directors, no? No. Vale. Perquè tu saps de quan és la primera pel·lícula rodada en català? Ni idea. De quan és? Fa 110 anys. 110 anys, fa? 110 anys. 110 anys i encara ens hem de donar un premi especial. És curiós, és curiós. Sí, pot ser que si no ens ajudem nosaltres, em sembla que és una mica difícil que Però ens soc coneguin a optimista. fora. Ets optimista? Tot arribarà. Vale. Tot arribarà. Veiem els nominats. Els finalistes són... Millor pel·lícula en versió original catalana. Barcelona, un mapa, produïda per als Films de la Rambla. El coronel Macià, produïda per Films de l'Orient i Cinema i Televisió Diafragma PC. Ficció, produïda per Messidor Films. Llac, La revolta permanent, produïda per Mediapro i Bainet Cinema. Raval, produïda per Iris Star. I obrim. Això s'ha de fer abans. Vull veure, sí, no? Però després ens haguessin dit que l'hem canviat. La guanyadora és Ficció, del Cesc Gai. Gràcies a tots.